Comencem amb una pregunta fàcil. Què és això? Molt bé! Paper d'alumini. Una làmina molt prima d'alumini. Però si la partim per la meitat, continua sent alumini. Si la tornem a partir per la meitat, continua sent alumini. I si la tornem a partir per la meitat, quantes vegades la podria partir per la meitat per a que continuara sent alumini? Infinites vegades? Un nombre finit de vegades? Aquesta pregunta se l'ha fet la humanitat des de fa molt de temps. Una de les primeres persones que va intentar donar resposta a aquesta interessant pregunta fou un filòsof i matemàtic grec al que li diuen Demòcrit, allà pels segles IV i V abans de Crist. Ell pensava que la matèria no es podia dividir infinitament, sinó que estava composada d'unes partícules molt menudes, indivisibles, a les que anomenà àtoms, que vol dir sense divisió. Ell pensava que estos àtoms eren immutables, indivisibles i eterns, i que es diferenciaven els uns dels altres en la forma i el tamany. Així, les propietats de la matèria variaven segons com s'agruparen els àtoms. Molt bona deducció, Demòcrit! Flipant per a fer-la fa més de 2.400 anys. Però no tots els filòsofs grecs estaven d'acord amb Demòcrit. Ni Aristòtil ni Platón, que eren més o menys de la mateixa època, estaven d'acord amb ell, ja que ells pensaven que la matèria estava formada per 4 elements: aigua, aire, terra i foc. Aristòtil, Plató, anàveu un poquet desencaminats, encara que no teníeu manera de saber-ho. I com a consol vos diré que els alumnes de batxillerat al segle XXI vos estudien a vosaltres en filosofia i no a Demòcrit. Sí, els de ciències també. El següent personatge interessant en aquesta història és Dalton. No ixos Dalton. Dalton, un químic i físic britànic dels segles XVIII i XIX. Sí, és clar, dels segles XVIII i XIX després de Crist. Ja, que he donat un salt d'uns 2.000 anys en la història. És que podríem dir que l'Església Catòlica era del bàndol de Plató i a la gent, durant molts anys, no li quedaven moltes ganes de portar-li la contrària a la doctrina de l'Església. Doncs bé, Dalton pensava que la matèria està constituïda per partícules molt menudes i indivisibles anomenades àtoms. Tots els àtoms d'un element químic són iguals entre si. Tenen la mateixa massa i les mateixes propietats químiques i diferents dels àtoms d'un altre element. Els compostos es formen per la combinació d'àtoms de diferents elements, sempre del mateix tipus i en la mateixa proporció. En les reaccions químiques, els àtoms ni apareixen ni desapareixen, tan sols es reorganitzen de manera diferent. Sí, prou semblant a la teoria de Demòcrit. El que passa és que Dalton sí que tenia proves científiques de que això era així. La teoria atòmica que Dalton va publicar l'any 1808 va ser àmpliament acceptada pels científics de l'època, ja que s'ajustava molt bé als coneixements de la matèria que es tenien aleshores. Però, no molt més tard, a finals del segle XIX, un físic britànic, Thomson, va descobrir els electrons. Així que, Dalton, els àtoms no són indivisibles. Però no et preocupes, la teua teoria encara avui en dia s'utilitza quan s'estudien l'estequiometria de les reaccions químiques. Thomson va proposar un model atòmic en el qual l'àtom seria una esfera de càrrega positiva en la qual s'incrustaven els electrons amb càrrega negativa. Fàcilment es podia formar un ió negatiu si s'afegien electrons o un ió positiu quan es desprenien electrons d'aquesta esfera positiva. El model atòmic de Thomson va estar vigent pocs anys perquè un físic i químic britànic d'origen neozelandès, Rutherford,
Rutherford per als estudiants durant tota la vida, estava fent un experiment per tal d'intentar donar proves de la validesa de la teoria atòmica del seu mestre, Thomson. Però els resultats obtinguts res tenien a veure amb una esfera massissa de càrrega positiva amb electrons incrustats. Més bé donaven a entendre l'existència d'una part interna en l'àtom amb quasi tota la massa del mateix i tota la càrrega positiva i una part externa amb la càrrega negativa. La part interna o nucli atòmic seria unes 100.000 vegades menor que el tamany de l'àtom. Rutherford pensava que els electrons giraven al voltant del nucli de la mateixa manera que els planetes giren al voltant del Sol. El model atòmic de Rutherford plantejava dos problemes seriosos. El primer és que era un fet conegut en física que qualsevol càrrega que gira al voltant d'una altra càrrega hauria d'emetre energia. Per tant, l'electron, al perdre energia, es mouria en espiral cada vegada més a prop del nucli, fins a quedar aniquilat. Però això no ocorre. Per una altra banda, el model atòmic de Bohr era incapaç d'explicar els espectres atòmics. En 1913, el danès Niels Bohr va formular una hipòtesi sobre l'estructura atòmica, en què va establir els següents postulats. Primer, existeixen un cert nombre d'òrbites estables en les quals l'electró es mou sense emetre energia. L'electró té en cada òrbita una energia diferent, més gran quan més allunyada del nucli siga l'òrbita. Quan l'àtom estable rep energia, un dels seus electrons pot passar a una altra òrbita estable o bé ser arrencat de l'àtom. Quan l'electró que ha passat a una òrbita superior torna al seu estat inicial, anomenat estat fonamental, l'àtom emet energia. Això explica perfectament l'existència d'espectres d'absorció i d'espectres. A Rutherford li donaren el Premi Nobel de Química en 1908 pels seus treballs. A Thomson li ho havien donat 2 anys abans el de Física, també per els seus treballs. I a Bohr li donaren el Premi Nobel de Física l'any 1922. El model atòmic de Bohr també presenta alguns problemes, perquè investigacions posteriors posaren de manifest que cada nivell energètic, cada òrbita de Bohr, tenia subnivells energètics. És, per tant, necessari introduir el model de la mecànica quàntica. En aquest model s'estableix que els electrons es troben al voltant del nucli, ocupant posicions més o menys probables, però la seva posició no es pot determinar amb total exactitud. Es canvia així el concepte d'òrbita pel d'orbital, que és la zona de l'espai en la que és més probable trobar a l'electró amb una determinada energia. Hi ha diferents tipus d'orbitals amb forma i mida i energia diferents. Per a referir-nos a ells utilitzem les lletres S, P, D i F. I el model atòmic continua evolucionant, ja que les dades obtingudes en els acceleradors de partícules on es provoquen col·lisions i desintegracions d'aquestes ens ha portat a deduir que protons i neutrons no són partícules indivisibles, sinó que cada protó està constituït per 3 quarks, 2 up i un down, i cada neutró està constituït també per 3 quarks, 2 down i un up, mentre que els electrons continuen sent, a hores d'ara, considerats partícules indivisibles o elementals.